José, que se me ha parado. ¿El mío? Sí. Ay, no sé si... Bon dia! Mira, és així. Com esteu? Anem connectant. Què és, YouTube, Ah, que susto. Instagram... Vaig provant. Ara venim a la classe de boot, on no necessitareu pes, ja sabeu, llibres, ampolles, el que sigui. Serà una classe molt dinàmica, per tant podem no utilitzar pes, si no voleu, però simplement buscarem la fatiga muscular. Com esteu? Hola, hola. Vaig a provar de connectar el micro, la música, i donem 2 minuts que la gent es vagi connectant i començarem. Vaig a connectar el micro. Hola, hola. Provem el so. I intentarem col·locar la música de fons per veure que ho sentiu tot correctament. A veure si a poc a poc notem. En aquesta classe la música simplement és per animar-nos a continuar. Per tant, sabem que em sentiu a mi, però també és important que sentim la música perquè necessitem aquesta empenta per seguir treballant. Llavors, us explico ràpidament. En la classe d'avui, farem el salvament, com sempre, i després tenim 10 exercicis, dels quals treballarem durant 40 segons i en descansarem 20. Aquests 20 segons entremig són 1 per agafar aire i 2 per poder explicar el següent exercici i que ja us prepareu. Vale? Hola, hola! Un dia sí que connectarem, que veig que envieu sol·licituds per sortir al vídeo. Un dia ho farem, quan estiguem aquí amb el José i el Toni i els 3, us convidarem a que pugueu entrar i pugueu sortir al vídeo compartit al costat i així demostrar com es fan els entrenaments. Doncs el que deia, agafeu pes, agafeu una màrfega, simplement és perquè ens ficarem en algun moment de genolls, llavors és millor que no us molesti i ja està. Amb moltes ganes, amb una ampolla d'aigua, això és important perquè ja sabeu que el boot és un no parar. Per tant, aigua, pes, ja siguin llibres, siguin discos, el que sigui, i comencem. Prepararé el temporitzador. Prepararem l'aigua que provem. 3 exercicis per escalfar, com sempre. Fàcils. Des d'aquí, comencem a córrer al lloc. Així col·loquem, podem anar a buscar el pes, podem anar a buscar l'aigua, el que sigui. Correm al lloc. Jo us vaig dir el primer dia que això de córrer al lloc ho podeu fer estar aquí. Ho podeu fer anant davant i darrere. Això sí, com diu el nostre company Sergi, s'ha d'anar canviant la cama per no carregar. I els que encara no sabeu que és el Sergi, seguiu les classes de running. Fa unes programacions de running per tothom, per tots els públics, i és una bona manera de tornar a agafar una rutina, de poder aprofitar el sortir a l'aire lliure, ara que de moment podem disfrutar d'aquest calor, d'aquesta bona temperatura de l'aire, que ens fa genial. Bon dia, els que donen connectant. Paro. Anem a caminar endavant, com sempre fem a la planxa. Controlo, torno enrere. Avui li afegeixo les diagonals. Ara
l'altre. I ara jo què? Tot comença a comptar. La música es prepara, nosaltres també. I amunt. Obre els genolls. I anem a fer com si fóssim un cranc. Camino i roto. Giro i baixo. Torno a rotar. I baixo. Si vull fer a l'altre costat, simplement roto. Baixo igual. I torno. Roto. Baixo. Segueixo. Suau. Buscant tornar a activar. Si és la primera classe que feu avui, busqueu una bona mobilització de tot el cos abans de tota la feina que ens espera. Pito verd, mica endins. Últim. Torno. I a córrer el lloc. Mantinc. Suau. Recordeu, que voleu desplaçar-vos, us desplaceu. Us voleu mantenir el lloc, aguantem. L'únic que busquem és pujar la freqüència cardíaca, fer moure tot el cos, tornar a activar. I pels que us connecteu ara, i no ho heu sentit, la classe d'avui és un circuit llarg, són 10 exercicis, dels quals treballarem cadascun 40 segons i en descansarem 20. Per tant, hi ha una mica de descans que el treball. Però el circuit va ser ràpid, perquè són 10 exercicis. Llavors, no te n'adones i vas fent un darrere l'altre. Intentarem fer 3 voltes, si ens dona temps. Serà el nostre objectiu. La qüestió serà que entre voltes tindreu un descans. 3, 2, 1, planxa, camino. Controlo les espatlles i a la diagonal. Torno. Diagonal. Torno. Davant. Enrere. És important que tingueu el pes, els llibres, les ampolles que fareu servir a propet per poder canviar. Torno. I torno, com si fos un cranc, squat i roto, squat. Torno al lloc. Si vull girar l'altre, com preferiu. Nosaltres sabeu que els vídeos tenim molt espai. Per això us voleu fer els 3 passos, ho podeu fer. Continuo. Noto com els genolls apunten al dit petit per escalfar isquiotibials, quàdriceps, core. Molt bé. I em quedo al centre. Com us he dit, és important tenir el pes a prop. Entre els exercicis jo us els aniré explicant, però us faig un repàs ràpid perquè no us agafi imprevist. Tenim un exercici amb el que començarem on estem amb un braç al terra i el que busquem és disparar fora les cames i arribar al sostre. Baixo i camino i busco snatch i tornar 40 segons. Pujar i baixar. Sí? El segon és un rem suau. Baixo, remo, torno i
mort, baixo pes mort, flexiono i torno. I el tercer és un rem a la barbeta. Sí? De moment tenim els primers tres. Perquè us heu fet una idea perquè tingueu els dos pesos. Estigui on estigui, començo, snatch, terra, sostre. Baixo i canvio. Controlant que els genolls es mantinguin oberts. I busco disparar colze i braç. Que no sigui un tirón sense que hi hagi primer colze. Bien, continueu. Terra i amunt. Aguanto. 5 segons. Som-hi. Ara començareu a notar el pes. Si veieu que podeu fer-ne servir més, a la següent ronda, stop. Ja afegirem. Recordeu el que hem dit? Ara que després mori res, podeu augmentar una mica el pes. Agafar el doble o més ràpids. Separo cames, baixo, pes mort, rem, recupero, a dalt. Pit obert, espatlles connectades, control i amunt. Mateixos que tibials. Noto com l'esquena es manté completament recta i tinc una semiflexió. Sobretot, no és unes quants aquí, no he de baixar flexionant les cames. Si he de baixar el pit i acostum un rem. Un més. Stop. Canvi. Anem a el rem de barbeta. Obro peus, deixo pes, colzes es quedaran oberts. I ara buscaré si baixar un squat i pujar fins a la barbeta. Si volguéssim fer un somriure amb els braços. Preparats, 40 segons. Terra, barbeta. Opció al treballar en aquest tipus de circuit és augmentar el pes i anar més lent. Opció 2, fer-ho amb un pes que ens costi relativament, però no és igual, podem anar més ràpid. La feina són 40 segons sense parar. La velocitat la determineu cadascú de vosaltres. 7 segons. 5. 1. Molt bé. Deixo pes, m'assento. Res al twist, anem als abdominals. Puc tenir les cames a l'aire o al terra, depèn de la meva lumbar. El que busco és mantenir la lumbar recta i estirada que buscarem fer, costat i costat. Estigui on estigui, mantinc pit obert i control. Suau. Si ho faig sense pes, simplement busco tocar i tocar. Mantenir el melic endins. Sigui com sigui, no paro. Segueixo. Són 20 segons, després ja en tindrem 20 per descansar. Per tant, anem a fer aquesta primera volta i ens acabi d'ajudar a escalfar. Activo. Stop. Ara sí, agafo dos llibres, els dos pesos i anem a fer un pres alternat. Des de l'ombro buscaré elevar un braç, tornar i elevar l'altre. Controlant aquestes espatlles sense que vulguin pujar cap a l'orella, sinó que s'aguantin. I l'altre. Segueixo tenint una posició recta, controlant. No voleu obrir els ulls endavant, sinó mantenir una estabilitat. Segueixo, ens queden 20 segons. Aguanto. Com van aquestes espatlles? I encremen una mica. Anem superbé. Va, examinem la cosa. Stop. Agafo els dos pesos junts.
allargo, i ara el que buscarem serà tancar colzes a prop de les orelles, separar els peus per mantenir una estabilitat i des d'aquí faré el sostre, flexiono, som-hi, allargo, flexiono, activo, intento que els colzes no s'obrin al lateral, que es mantinguin, que treballi bé aquest tríceps. Com ho porteu? Bé? Som-hi! Després tenim un exercici de càmex, per tant, les espatlles es recuperaran. 8 segons. Segueixo apretant els dents. Segueixo treballant. Descanso. Deixo el pes. Apropem. Des d'aquí ens col·locarem els genolls. I el que buscarem serà seure esquat i baixar. Fàcil, no? Doncs ara intentem fer-ho movent-nos o balancejant-nos el mínim possible. 40 segons. Em mantinc baixet per fer treballar més. Si vull anar canviant de cama, canvio. Suau. Última classe d'avui dimecres. Amunt. Mantinc. Allargo. Stop. Descanseu, relaxeu i ens estirem. Anem a fer una mica d'abdominals. Col·loco les mans sota el sacre per tal de tindre les cames estirades i buscarem fer petites patades a l'aire. Si des d'aquí no toquem, no controlo gaire la meva esquena, el que faig és fer igual però amb les cames doblegades. Descanso els hombros i estigui, no paro. Enganxo bé les espatlles, relaxo el cap, noto com el penic es manté. Continuo. Suau. Molt bé. 10 segons, som-hi. 8, 5. Molt bé, flexió els genolls. M'ajudo a pujar. I ens n'anem a la planxa. Aquesta planxa és una mica especial. Mantindré la planxa durant els 40 segons, però intentaré desplaçar-me a un costat i a l'altre. M'explico. Em col·loco lateral, col·loco sense genolls i camino. Si algú necessita fer un genolls, que ho mantingui i camini de costat a costat. O si es vol desplaçar, ho faci amb els genolls. La qüestió és fer treballar el recte abdominal, l'estabilitat del cos, les espatlles i l'esquena. Molt bé. Només ens quedarà un exercici. I haurem la primera volta. Descanso. I acabem de fatigar bé aquestes espatlles. Seguiré en planxa, però intentaré saltar com si féssim un planxa. Començant picats, però en planxa. Des d'aquí obro cames i les tanco. Sí? Me l'he apretat. Obro, tanco. 40 segons. Que costa molt o que perdo l'estabilitat i noto que l'esquena s'enfonsa al saltar, el que faig és obro i tanco. Però busco mantenir una estabilitat durant tot l'exercici sense separar. Aguanto. Després d'aquest exercici tenim el descans. Per tant, guanyeu 2-0. 3, 2, 1. Descanso. Respiro. Com ho portem? I anem per la segona volta. La primera
s'ha acabat. Ràpid. I ara ja anem a la segona. Sabeu els exercicis? Per tant, puc augmentar pes, puc augmentar velocitat, el que necessiti. Sabeu el que us espere? Per tant, en aquesta segona volta, intentem apretar una mica més. A nivell muscular, simplement buscant aquesta fatiga. Ja portem quasi 20 i pico minuts de classe. Si anem bé, sabem que no ens queda. Repetir. Per tant, jugueu amb el pes, amb la hidratació, que és superimportant, i com més a dir, relaxar bé, braços aprofitant per respirar. Bé, colzes amunt, molt bé. Això vol dir que ho aneu fent. Els de YouTube també, ens costa més llegir-los, però sabem que a poc aneu veient les visualitzacions, aneu provant les classes a casa. Cuideu-vos molt, sobretot, que tot això passi ràpid, ara que aquí el Segrià ja han fet l'avançadeta. Esperem que sigui per un bé comú de tots i que en un futur que no sigui gaire llunyà ens puguem tornar a veure cara a cara i no ens hagueu de veure a través de la pantalla. Sí? Doncs som-hi, ara descansant. Queden els últims 30 segons. Recordo, el primer és un snatch fins a dalt. Per tant, busco el pes que em sigui més útil. Si abans no m'ha costat, el doble. Si ha estat bé, el mantinc. Flexiono cames, busco anar fins a baix i el primer disparo al cel. Som-hi? 3, 2, 1. Segona volta. Som-hi. Tac. Canvio. Fort. Amunt. Fort. Colze i braç. Molt bé. Sense parar. Buscant aquest control muscular. Pes fort, rem. Busco aumentar. Des d'aquí, separo cames. Recordeu, espatlles a baix. Omoplats enganxats. Baixo, remo. Torno i amunt. Control. Si noteu el pes, slide. Aumento velocitat. Al final, l'entrenament és aquell que fas, ja sigui treballant lent, treballant ràpid, però sense parar durant el temps determinat. Aguanto. 5 segons. Sona la campana. Stop. Anem al rem. Deixo els braços. Obro cames. Torno al rem de barbeta des de baix fins a la barbeta. Sí? Relaxo. Aprofito. Ja sabeu que a la que comencem tenim 40 segons per no parar. Som-hi. Tac. Baixo. I amunt. Bon dia! Pit obert. Genolls controlats. Deu segons. Descanso. Twist. Recordo, esquerra recta, espatlles avall.
baix. I busco lateral. Opció 1, no està al terra. Opció 2, una cama sí i l'altra no. Opció 3, no tocar al terra. Però això vol dir que el pit no s'enfonda, sinó que es manté obert. Orgullosos i orgulloses de no fer l'exercici. Treballant. Fort. I avui utilitza pes. L'utilitzo. Optatiu. Sabeu que el bootcamp cadascú decideix a quin nivell treballa. Tots compartim el temps de treball i descanso. Però cadascú afegeix o no el pes que necessite. Anem al press d'ombro. Agafo els dos pesos, ampolles, llibres, manuelles, el que tingui. Carrego sobre les espatlles i alterno un i un, buscant aquesta estabilitat i creixent, estirant-me. Segueixo. Estem a l'equador. Es queden 5 exercicis per acabar la segona volta. Però ja sabeu que toque. Mantinc. Perfecte. Descanso. Uau. Ajuntem els dos. On agafo un altre. Per no que tinc temps. Que no tinc temps. Sabeu que sempre podeu treballar la cadira. Buscant els dits. Sigui on sigui. Mantinc. I amunt. Control. Me dic protecció de la lumbar sense deixar que es mogui, sinó buscar estabilitat. Buscar que el múscul que creme sigui el tríceps. Control sense parar. Aguanto. 5, 4, descanso. Ens col·loquem. Deixem un altre cop. I tornarem posició de squat. Si abans no ha sigut fàcil, el que podeu fer és intentar saltar des d'aquí. Salto squat. I baix, no? Si no, també és normal. Mantenim-nos a baix. Cadascú depèn de fins on li doni les cames. Sense parar, alterno. Molt bé. Som-hi. 15. Comencen a fatigar-se. 5, 3, 1. Descanso. Deixa relaxar aquestes cames. Iniciarem els abdominals. Estiro. Clavícules. Mantinc el cos ben relaxat al terra. Les mans que em protegeixen que el sacre no s'enganxi. Estiro cames. I començo. Mantingueu el melic ben endins, que no surti el ganxo fora. Si no mireu i noteu que el melic vol quasi tocar l'esquena i no pareu. Mantinc. Són 40 segons que passen volant. Noteu aquest treball, aquesta activació. Si no puc més, apreta les dents. I aguanto. 7, 5, 3, 2, 1. Descanso. Molt bé. Flexió els genolls. Amunt. I anem a la planxa. Ens queden 2 exercicis. I acabem la segona volta. Això
això ja ho tenim. Sí? Prepara mans, genolls al centre, peus oberts, planxa activa, camina. Un costat i l'altre. Manucs, espatlles i l'equilibri a baix. Segueixo. Sense parar. Segur que és la recta final i acabem fatigant esquena i core. Però després ens guanyem el descans. 5. Un pas més i descanso. Planxats. Continuarem planxar, obriré i tancaré peus. Sí? Ara fem aixecament a l'orella que tenim ja alta per apretar la recta final d'aquesta segona volta. Som-hi, salto i torno. Si no puc fer impacte, obro, tanco. La qüestió és mantenir aquests 40 segons en moviment, controlats. Apreteu fora les mans al terra. Noteu que ara apretar l'esquena també s'activa. Les espatlles apreten a baix, com si poguessin allunyar de les orelles. El sac i el melic es mantenen actius, aguantant. Descanso i recupero. Bec una mica d'aigua. Calma la respiració. Bon dia a tots. Com deia abans, aquest dimecres s'està a punt d'acabar. Quedaran els vídeos penjats a Instagram i YouTube per a aquesta gent que els feu més tard, que per cert, ens encanta veure que hi ha més visualitzacions després que en directe, perquè vol dir que la gent després s'ho fica quan té temps a casa i ho fa al seu ritme, però es manté. Suposo que heu llegit que l'esport és una gran mesura per mantenir el nostre cos sa, amb tot el sistema immunològic actiu. Per tant, en la situació en què estem avui en dia, l'esport és fonamental i hem d'intentar continuar. I tot i que la manda molts dies lluita per dir no, he preferit el sofà o prefereixo això, nosaltres hem d'intentar seguir treballant per fer que la mandra no s'apoderi. Sí? Doncs va, dit això, ens hidratem. Anem a per l'última volta. Ja ho tenim, és el que hem dit. Que la mandra no s'apoderi, aprofito, vaig a caminar per fora i em toqui l'aire, el que sigui, però ho mantinc, el que sigui un mínim d'activitat al dia. Noteu que el vostre estat d'ànim canvia, que el vostre cos s'acostumi, sue i va genial i a sobre dormo millor. Que ja sabeu que la sensació després de la dutxa, després del suat, aquestes endorfines pugen i ens mantenen molt més actius durant el dia i, per què no, molt més contents. Per tant, última volta, 10 exercicis, 40 segons de treball, 20 de descans. Ara sí que sí, intento agafar més pes o anar més ràpid i des d'aquí començo. Snatch. Si vull, mantinc el mateix braç durant 20 segons. És el que faré ara. Anem a matar un braç i als 20 segons canviarem. Que preferiu seguir alternant? Alterneu. Això només és una apretadeta més per acabar la classe. Havent-ho donat tot. Fent que no quedi res a la recàmera. Canvi. Mantinc. Genolls oberts. Força. Disparo. Et sosté. Un més. Perfecte. Deixo el pes. I ara agafo un altre. Si només l'agafeu. I aneu aquest pes mort i rem.
5, per tant intentarem treballar amb 5 a cada mà. Deixo caure un pes mort, remo, estiro, recupero amunt, pes mort, espatlles connectades. Ara sí que no pot ser una primera volta. Ara ja s'ha de donar tot, fins al final. Perquè no hi ha opció de recuperar-ho. Ara cada exercici que fem, l'anem eliminant i ja no repetirem més. Per tant, deixeu-ho així. La pell. Descanso. Tras el twist. Placento. Sabeu les opcions més que sobres comencen a donar? Important que treballi el core i els oblics. Agafo pes, meu cap al centre, cames amunt o no, i roto, costat i costat. Aguanto. Faig que la respiració sigui fluida. No aguanto en apnea, tot i que costi. Puc apretar les dents, però segueixo respirant. Mantinc. Són 20 segons. Cinc, 4, 3, 2, 1. Descanso. Deixo el pes. Tret l'ombro. Agafo els pesos. Aprofito per relaxar les espatlles. Calma la respiració. Busco una base que estigui còmoda. Pujo pes i alterno. Controlar. Que el cos no s'inclini, sinó que es mantingui. Esquena recta. Si veig que vaig bé, puc fer 25 últims segons. Els dos alhora. Aguanto. Anem a acabar de fatigar aquests músculs. Anem a acabar d'allargar. Va, fins que soni la campana. Ja ho tenim. 1. Genial. Descanso. Mantinc el pes. Perfecte, tríceps. Recordeu, si no agafeu ara, la cadira. Seguim amb el mateix pes. Deixo caure enrere. Tanco colzes i elevo. Estiro. Amunt. Meditant dins. Segueixo treballant. Elevant. En agafar el disc és quasi més complicat que l'exercici. Bien. Segueixo. Amunt. Descanso. 4 exercicis. I acabem. Per tant, última apretada de rosca. Coloco cames. Pit obert. Apreto per el glúti. Mèdic i sacre es mantenen com un bloc. I vaig squat. I vaig som. Canvio. El més fàcil possible. Hem de carregar l'inferior. Superbé. Aguanto. Apoyo por los talones y que me ayuden. Aprieto, aprieto. Paso, control. Descanso. 3. Ara ja. Els pesos ja no els farem servir. Flying kicks i 2 planxes.
en Colombo. Col·loco les mans, omoplats enganxats, cames estirades o arronsades. I no paro. Relie aquí, sobretot. Aguanto. Noto com l'esquena es fa protegida. Com les cames van amunt i avall. Passat l'equador de l'exercici. Som-hi! Que no parin ara. Aguanto. Deixo de l'aire. M'ajudo. Mantenir el sacre enganxat. 3, 2, 1. Descansó. 2 planxes. Agafo aire. Minut i 20 segons. I acabem la classe. Mans col·locades. Planxa caminant. Som-hi. Costat. Obro. Tanco. Mai cama. Es mouen al mateix moment. Controlo que els cervicals estiguin a la mateixa alçada que els meus omoplats, que el meu sacre, i intentar no fer tan xaval ni ser una piràmide, sinó aguantar. Obro, tanco. Molt bé. Torno al centre. Descanso. Un exercici. Que bé. Un. I acabem del tot la classe. Preparats? 40 segons a donar-ho tot. No val que puguem seguir parlant després. Planxa, obre i tanco. Som-hi. 40 segons. Aguanto. Us he dit abans, si no puc saltar, camino, tanco. Estigui, no paro. Manca de confort contra el terra. Espatlles lluny de les orelles. Aguanto 10 segons. Recte final. Som-hi. Com els Warriors. Fins al final. Fins que soni. Bien. Descanso. Uau. Molt bona classe. No ens donem gaire temps d'estirar, però us felicito per haver arribat fins aquí. Si necessiteu rutina d'estiraments, simplement aneu als vídeos de Mobility i Stretch que vam penjar, que va ser la setmana passada, i si no n'hi ha de la Míriam, de l'Ada, del David, el que vulgueu. I sobretot, disfruteu. Disfruteu de l'esport, disfruteu de casa, de tot. Esperem veure-us ben aviat. Una abraçada ben forta des d'aquí i ens veiem aviat. Adeu!